Després de dies de silenci, l'excoordinador d'Esquerra Unida, qui va presentar la seva dimissió divendres passat, ha parlat. Ell i la consellera Fina Santiago són dos dels principals representants del projecte de creació d'una nova força política. Les premisses d'aquestes són utilitat, agilitat, capacitat per involucrar la societat i la major incidència possible. Divendres passat va presentar la seva dimissió com a coordinador d'Esquerra Unida i tampoc va participar en l'assemblea de dissabte. David Abril no vol entrar en desqualificacions contra els que han quedat. Ara parla per primera vegada i es lamenta del que ha passat. Ens hem de seure amb els nostres excompanys i hem de xerrar de moltes coses. He dit que una ruptura és un tema molt dramàtic. Jo he plorat molt aquests dies, perquè no és... costa posar-te davant les càmeres en aquest moment i dir, bueno, tirar endavant, això té un cost no només polític, sinó personal molt alt, que no li desitja ningú. Això sí, no li ha tret força per continuar lluitant per la creació d'un nou partit polític. Abril diu que és el moment de fer feina. Revisarem les tesis polítiques que s'havien elaborat, les hem d'actualitzar, no podem obviar el que ha passat, i sobretot treballarem amb un reglament de funcionament que respecti la llei de partits polítics, però que en el mateix temps ens permeti ser això que cercàvem, una força política el més útil, el més àgil i amb la màxima capacitat d'incidència possible pels temps que corren i per la quantitat de feina i de reptes que s'han d'assolir. Més de 100 persones donen suport a aquest projecte que es constituirà el 5 de juny i que pretén consolidar relacions amb els Verds i el PSM, a més d'implicar-hi diferents col·lectius socials.